La Setmana de la Joventut dels Hostalets de Pierola ha arribat a la 40a edició amb 5 dies d'activitats que han acabat aquest diumenge 20 d'agost. A causa de l'atemptat terrorista de Barcelona, alguns dels actes, però, han quedat suspesos. El programa ha començat amb la bufada d'espelmes dels 40 anys de la Setmana de la Joventut. Hi ha hagut correaigua, festa temàtica, gimcana nocturna, concerts i fideuà popular, fins a sumar una quinzena d'activitats.